volia fer el que a vegades és la millor forma de fer les coses, i és primer has de casa. Per tant, jo crec que la millor forma de començar este moment tan important per a nosaltres en esta comunitat valenciana a la qual tots volem tant, en una comunitat valenciana que està presidida per un partit que ha fet les coses bé però que no se conforma, que vol continuar fent-les bé, és el nostre moment. És el moment de dir-li a la gent que estem contents però que no ens conformem, que anem més enllà, que volem més per a la nostra comunitat. I per tant, aquesta és l'explicació d'aquest acte, d'aquest senzill acte d'avui. És un acte en el qual tant els torrentins com tots els membres de la comarca de l'Horta Sud volia que tinguéreu l'oportunitat de conèixer de primera mà que és la Comunitat Valenciana en 2012. Volem planificar què va ser de la nostra comunitat durant els pròxims 4 anys i volem fer-ho bé i volem comptar amb la gent per a fer-ho. I per això jo volia fer una ponència que treballara principalment sobre els aspectes econòmics, però que també treballara sobre les preocupacions de la gent del carrer. I vos tinc que reconèixer que quan el president ens digué a les 4 ponents, que eren ponents i cada una de la temàtica que tenia que tractar, ens digué una cosa molt clara. Només ens donà una directriu. I la directriu que ens donà era molt clara. Esteu al carrer, sentiu a la gent i després reflexioneu sobre què tenim que fer en els pròxims 4 anys en aquesta comunitat. Plantegem en el sí al futur, quan ens ubiquem en el que volem, en la ponència sí al futur per als pròxims 4 anys, reflexionar sobre diverses coses. Una, la nostra problemàtica en l'empleo. La problemàtica de les persones en el tema del treball. Vos tinc que dir que a pesar de que tenim un moment complicat, a pesar de que tenim un moment molt difícil econòmicament, som una comunitat preparada per a eixir prompte d'esta crisi. Som una comunitat que en els últims anys s'ha preparat de forma que podem eixir d'esta crisi i podem ser els primers en eixir, perquè hem creat una estructura consolidada. La demanda és un problema que tots ens afecta. Jo penso que sou quasi molta gent de Torrent i sabeu que en el Partit Popular estem molt conscienciats del problema de la vivenda. En Torrent no tenim un ànim de construcció desenfrenat, no. En Torrent el que tenim són 5.000 persones inscrites en l'Ajuntament de Torrent després d'una criba de situacions, de renta, de possibilitats per accedir a una vivenda protegida, que són en Torrent i que volen viure en Torrent. El que vol dir que hi ha una demanda de vivendes en Torrent. I com hi ha una demanda de vivendes en Torrent, aquest equip de govern, seguint la filosofia del seu partit i seguint la filosofia que hem aplicat en tota la comunitat valenciana, va donar cobertura a aquesta necessitat i va intentar que la gent jove o la gent que vol accedir a una vivenda és el millor que podem oferir en la comunitat valenciana. El millor. Fa molts anys, quan se parlava de platges, quan se parlava de turisme, la comunitat valenciana era un referent. Avui continua sent-ho, però és el nostre fort i això és una realitat. Per això, el Partit Popular aposta de forma molt clara tant per aquest turisme d'excel·lència a les nostres platges, aconseguir que totes siguem un litoral blau, que totes les nostres platges siguin atractives al turisme, com per aquest turisme interior tan ric que tenim i que tenim que poder potenciar. Ells de l'Estat estem realment marginats, que la inversió del govern en tota la comunitat valenciana és la mateixa xifra o inferior a la que s'inverteix només en Barcelona, la ciutat de Barcelona, i que per això realment necessitem seguir dient al govern central que un congrés regional de tota la comunitat valenciana no és mèrit meu, no és cosa meva. Si jo no fos alcaldessa, si la gent de Torrent no haguera confiat en mi com a alcaldessa, jo no hauria pogut fer aquesta ponència.
i Torrent, perquè dic Torrent i no dic Maria José Català, perquè no és Maria José Català la que serà el dissabte a parlar, sinó serà Torrent, és el que està treballant, el que ha treballat i és el que ha reflexionat sobre tota la comunitat valenciana i sobre les polítiques econòmiques i en tota la realitat. I la comarca de l'Horta Sud han sigut els que han reflexionat sobre què volem per a tota la comunitat valenciana, València, Castilla i Alacant, en els pròxims 4 anys, ficant aquesta punteta d'il·lusió, de treball, de consciència, d'esforç en el futur.